Moltíssimes gràcies a tots per les vostres aportacions, per haver-vos ajustat prou bé el temps. I això ens deixa doncs, un espai de 30 minuts perquè pugueu fer les preguntes, consideracions que vulgueu. Tenim una paraula aquí davant. Hola. Bona tarda. Tenia interès en ser el primer a intervenir i disculpeu-me que faci referència una mica a com ha acabat la reunió del matí, en el qual no he hagut temps de fer preguntes perquè m'acaben molt justos i per tant s'ha fet una intervenció en la que s'han donat una sèrie d'afirmacions que m'agradaria dir dues coses molt ràpides. La primera és que s'ha donat a entendre que en la valoració que vam fer de la taxa de residència penitenciària el 2014 i que parlàvem una mica de la predicció del risc a través de l'eina i risc canvi, doncs que s'havia amagat una certa informació i doncs anàvem a dir que l'avaluació era més excel·lent del que realment era. Si això hagués estat així, no ho hauria pogut fer la Lucía, que em sembla que no hi és perquè tenia que marxar, o en tot cas, amb ella ja li he comentat això, vull dir, no li estic dient a l'esquena, li he dit a la cara després, i és que si això hagués estat així, que haguéssim amagat informació, ella no hauria pogut fer un article de 35 pàgines podent fer la brillant exposició que ha fet de que realment la valoració, el valor predictiu positiu doncs és molt baix. Però el valor predictiu positiu és una cosa que nosaltres en cap moment estem buscant ni en les nostres recerques, ni en el projecte Risk Canvi, ni en cercles.cat, ni en tot això que estem fent. I aquí vaig a la segona part, que us volia comentar i que aquí ja enllaça amb la part vostra. És a dir, nosaltres no estem intentant que els nostres professionals de tractament prediguin, com molt bé ha dit el Juan Carlos Navarro, prediguin què passarà amb aquesta persona al cap de 5 anys, si reincidirà. Perquè si els nostres professionals se l'han de jugar d'aquesta manera, si un dia, al cap de 5 anys, aquell senyor està deprimit i resulta que està en un parc i té la possibilitat de fer alguna cosa, aquell senyor reincidirà. Això li estem posant una responsabilitat a sobre, que és la que una mica la que es troben a Itàlia, si tenen que predir una cosa que és pràcticament impossible. Nosaltres no estem buscant aquest tipus de predicció. Nosaltres el que estem buscant és l'avaluació del risc que tenen les persones. I el que sabem per la literatura és que si aquestes persones delinqüents sexuals tenen un risc baix perquè ja tenim moltes eines que ens han ajudat a seleccionar i a mirar bé allò que hem de mirar, si tenim aquesta valoració de risc baix, no hem de fer res més. Fins i tot no cal que facin ni tan sols el programa aquest de SAC, si així s'ho ha valorat. I que ja podem començar a donar permisos, podem donar a tercers graus, podem llibertat condicional i que no us amoïneu que això funciona. I el que estem dient, quan fan això i parlem de sensibilitat, és que quan han fet això, resulta que els resultats ens donen la raó d'aquest que risc baix no calia fer res més. En la línia del que tu has exposat, Carles Soler, en aquella diapositiva en la que parlaves d'Andrius i Bonta. El que tenim el problema és amb el risc alt. I per tant, aquí és on hem de ficar molt l'esforç. Clar, dir-li a un jutge que al cap de 5 anys aquell senyor no reincidirà, és, vamos, aquí se la juga, a fer això, a posar per escrit en una junta de tractament que això no passarà. Això no ho farem. I no podem parlar de valor predictiu positiu perquè no és el que estem buscant. El que estem buscant és que els nostres professionals detectin bé que aquell és de risc calc i, sabent que és de risc calc, siguem capaços de fer la proposta de cercles. Necessitem que els que vagin a cercles siguin gent d'altíssim risc sobre els quals farem una intervenció molt intensiva i estarem molt a sobre d'ells, amb l'objectiu que no hi hagi més delictes. Però sobre aquests, no sobre aquells que no sabem que ja no reincidiran i per tant tindrien garantit l'èxit i ens podrien posar medalles. No estem fent això. Per tant, nosaltres no podrem parlar mai en els nostres estudis de valor predictiu positiu. Hem de parlar de sensibilitat i hem de parlar d'especificitat, perquè és el que ens toca. El que sí que m'hauria agradat poder debatre aquest dematí és que és molt interessant que això ho han de saber transmetre bé al poder judicial, perquè si ells el que busquen és certeses, això no se li podrà donar mai, ni des d'aquí ni enlloc. I el que una mica la literatura internacional els està dient, que el que hem de buscar és a la gent de molt risc intentar trobar solucions.
i la literatura i l'estadística i tot es dona vies de que això és ben bé així. M'hauria agradat poder comentar aquest matí, però l'estructura mateixa de la reunió ens ha portat a que no hi hagués torn de rèplica, però crec que valia la pena dir-ho i valia la pena introduir-ho perquè potser vosaltres podeu fer algun tipus d'aportació i si no, ja m'he quedat descansat. Gràcies. No sé, fa pensar moltes coses el tema, no? el dilema que planteges. A part del que ja has dit, que no ho repetiré, sí que per enriquir la reflexió sobre, que pot ser no debat sobre aquest tema, estava pensant jo, m'agradaria comentar-vos dos paradoxes en les que estava pensant. Una és sobre la predicció. A part del que comentaves, una paradoxa és que si tenim èxit, fracassem. Què vol dir? Que si jo faig una predicció del risc d'una persona, jo ho faig per saber que té el risc i per intervenir de forma més intensiva, tant dintre de la presó com a fora. Si tinc èxit, per tant no reincidirà, per tant fracassaré perquè la meva predicció, entre cometes, si fos això, que no ho és, hauria fracassat. No? I no sé, des que vam començar amb Risc Canvi, jo sempre quan mirem l'àrea sota la curva i totes aquestes coses em faig aquest plantejament. No? I després, l'altra paradoxa és que tenim més informació i sabem que aquesta informació és bona perquè pot reduir la reincidència, però ens complica més la vida perquè, clar, jo recordo una cosa que diu sempre un operador jurídic que està implicat en aquest sistema, el sistema de exter a nosaltres. No? Sabeu que quan proposem un permís o quan apliquem un tercer grau hi ha jutges de vigilància i tot un sistema que supervisa i que pot revocar les decisions que nosaltres prenem. Clar, i aquesta persona em deia, clar, molt bé, tu ja m'has explicat el que és la gestió del risc i demés, no? però tu imagina't que apliqueu un tercer grau a una persona d'alt risc, entenent de forma adequada que una persona d'alt risc s'ha de treballar en la comunitat també amb ella i que aquesta persona reincideix i que surt als mitjans de comunicació, ja sabeu tot, ja sabeu del que parlo. No? Clar, realment és una paradoxa, no? I jo també l'entenc. És a dir, abans no t'haguéssim dit tantes coses, simplement t'haguéssim dit, bueno, doncs és una persona que ha fet una bona evolució a la presó i que va fer el delicte que va fer. Ara sabem que el risc és alt, però clar, hem de treballar tots amb el mateix model. I no és tan fàcil, no és tan fàcil. I aquesta és una dificultat que ens trobem amb l'aplicació del risc canvi també. Per això m'ha agradat el que comentava el segon ponent d'aquest matí, quan deia que bueno, el nostre sistema d'avaluació de risc no parla de risc alt, mig o baix, sinó a nivells de supervisió, perquè potser l'enfoca ha de ser més aquest. No? Bueno, això és. Evidentment, jo us puc assegurar que ni el Manel, ni la Marta, ni l'Antonio fan trampes quan fan els estudis de reincidència. No sé si això és el que s'ha dit, però rotundament no. Bé, més intervencions. Sí, hola, un parell de comentaris. Jo he demanat la paraula per fer un comentari sobre el tema cercles, però no em resisteixo només a dir una cosa respecte a la intervenció del Manel Capdevila, que d'alguna manera aquest matí l'esperàvem, potser, i que lamentablement no he tingut ocasió de fer-la abans, no? Sobretot ho dic perquè la ponent, la Lucía Martínez, acaba de marxar ara que tenia el tren, sí, just abans de poder-te sentir. No? No, jo només un matís que volia afegir, que jo crec que en cap moment ella no ha parlat de que ningú fes trampes. Eh? Jo crec que anava per una altra banda la seva intervenció i que estic segur, vaja, ho hauria de dir ella, que estaria molt d'acord, pel que jo he sentit del que ha dit, amb el que acaba de dir el Manel Capdevila. És a dir, que jo crec que ella ha matisat bastant en l'àmbit de on ella ha introduït algunes reflexions crítiques, que era en les lectures, sobretot, que es poguessin fer dels resultats pel que fa al que bé, es presenten com a valors de fiabilitat dels estudis, no? Sobre reincidència. No, jo havia demanat la paraula per el tema dels cercles,
perquè he de dir que m'ha agradat, tal com has plantejat, la qüestió de si el model dels cercles de suport i responsabilitat respon a la idea de justícia restaurativa. Perquè la idea de justícia restaurativa, segons un model ja bastant conegut o difós, doncs s'ha de veure no com una cosa absolutament estàtica o rígida, de dir això és un problema de justícia restaurativa, això no ho és, sinó que és una cosa que es pot d'alguna manera graduar, és a dir, es pot mesurar quan restauratiu és un programa, no? Llavors, per exemple, aquest model, doncs, el que parteix és de dir, doncs bé, els programes màximament restauratius o més restauratius són els que són capaços d'involucrar els tres elements: víctimes, comunitat i ofensor, no? Entenem que altres, com per exemple la mediació, que només n'integra dos d'aquests tres elements perquè no integra la comunitat, són restauratius però en menor mesura. Bé, aquí es podria dir el mateix, no? O sigui, són el programa de cercles i de suport i responsabilitat és potser restauratiu en menor mesura que segons quins tipus de programes, però clar, el que vull dir és que l'avaluació del caràcter restauratiu d'un programa no pot ser tan rígid, sinó que ha de tenir en compte aspectes com, per exemple, i aquí és on vaig, no? Com s'introdueix la perspectiva de la víctima dins del funcionament del programa. És a dir, és un programa que d'alguna manera està orientat a la víctima. Per exemple, les víctimes no estan presents dins del programa, no han d'estar-hi, no han d'estar-hi, no dic que hagin d'estar. Però l'element víctima, jo crec que pel que tu has explicat i pel que conec del programa, hi és d'alguna manera. I en tot cas es tractaria de mesurar i d'avaluar, ho dic perquè ara una de les coses que estem fent és això, no? Avaluar com altres tipus de programes restauratius responen a la idea de justícia restaurativa, no? I una qüestió a mesurar seria, doncs, com funciona aquesta presència de l'element víctima, com es fa operatiu dins del funcionament real dels programes, no? Per exemple, si estem parlant d'una persona que ha agredit sexualment a una dona, entre els voluntaris s'ha tingut cura de que, per exemple, hi hagi dones que d'alguna manera puguin representar el paper del respecte a la dona, de com viure la sexualitat respecte a les dones. Estic posant un exemple, no? I de com fer-li assumir responsabilitat en la manera de tractar amb les dones, de veure-les de l'evolució, no?, cognitiva, en aquesta dimensió. Doncs això seria una manera, òbviament, que el programa podria considerar-se que també l'element víctima el té present, encara que no d'una manera de participació directa de les víctimes en el programa, perquè no és l'objectiu d'aquest programa, perquè potser a més són casos en què no tindria sentit que ho fos, no? Perquè doncs, són gent que ja fa 20 anys que van cometre el delicte, que no anirem ara a buscar la víctima, evidentment, ni l'anirem a molestar per aquest tema, i el disseny del programa respon a una altra expectativa, no? Però que pot ser present l'element víctima d'aquesta manera, no? Bé, no, només per dir que realment que sí que estic d'acord, no?, en la manera en què s'ha enfocat el tema. Sí, gràcies per l'aportació, perquè penso que aporta, enriqueix el que jo comentava, no? que ho he explicat de forma molt breu. Com saps, perquè ho hem comentat alguna vegada ja fa anys, des del principi li hem donat voltes a aquesta idea. Com podem implicar les víctimes com podem introduir la perspectiva de la víctima dintre del programa Cercles? Jo crec que sí, que un dels principis bàsics del programa Cercles és que el grup de voluntaris i voluntàries ha de ser el més divers possible i més representatiu de diferents perfils d'edat, de professió, de gènere, fins i tot d'actituds a vegades o de competències. I en aquest sentit no puc assegurar en el 100% dels casos, però sempre hi ha dones i sempre hi ha dones que poden representar evidentment el sector de població que podria ser més probablement una víctima d'aquest tipus de delictes, no? També el programa Cercles té un dels elements és la formació de voluntaris. Hi ha una formació inicial que a més és selectiva, però també hi ha una formació contínua, és a dir, per anar facilitant aquells aprenentatges que els voluntaris van veient sobre la marxa que necessiten. I no en totes, però en algun cas hem introduït la perspectiva de les víctimes portant a persones que treballen amb víctimes a aquesta formació. I volem que quan
en la part que, del funcionament d'un cercle en el qual el membre central explica què és el que va fer i es parla de la seva responsabilitat en el que va fer, és el moment també de parlar de que estàs tu però està una víctima i que això també ha tingut repercussions i les repercussions que ha tingut. I després una forma més indirecta, però jo crec que és molt important, més simbòlica, si voleu. Us he ensenyat campanyes de premsa, però hem anat a programes de ràdio, hem sortit a vegades en alguns programes de televisió, hi ha hagut reportatges, i una part important del programa Cercles és la difusió. La difusió no només per captar voluntaris, que també, que és un element important, sinó per això, per explicar a la societat, perquè ho ha de saber, què és el que estem fent i què es fa amb aquells que en el seu moment van fer tan mal i van agredir a una persona. No? Jo penso que vull pensar que que això no compensa el dany fet, però és una petita aportació a la tranquil·litat de les víctimes. Potser en un primer moment que tornar a sentir a parlar d'aquest tema no ha de ser gens agradable, però sapiguer que en alguns casos, i casos del risc, i casos de delictes greus, segueixen aquest curs en el qual, quan en el moment de sortir en llibertat, es fan responsables del seu delicte, fan un acte de, diguéssim, de redenció, de canvi, i hi ha un grup de ciutadans que els demanen comptes i que, a més, ho fem per assegurar que no hi hagi més víctimes, jo crec que això també incorpora la perspectiva de les víctimes. Deixeu-me afegir una idea, perquè venia al cap quan feia l'exposició sobre tot el Marc, i també relacionat amb el que deies tu, Carlos, i és la qüestió de la importància de donar altres missatges diferents que no el que està acostumat la gent a llegir a la premsa darrere del casito d'aquests casos tan estridents, no? Perquè, clar, estava pensant i bueno, la quantitat de recursos que estem posant en treballar temes com el registre de delinqüents sexuals o en allargar les penes i el que implica cada dia d'allargament de pena, ja només en termes pressupostaris, no? Si tot això revertís en més cercles, si revertís en més programes, si revertís... Però, llastimosament, estem en una mena d'aquest cercle de populisme punitiu que tu feies esment, no també, Joan Carles, que ens porta a que les decisions polítiques estan com dissociades d'allò que porta la recerca, d'allò que porta l'evidència. I bueno, una de les maneres, no sé, perquè en molts foros això es debat de manera continuada, no? Quina és la manera de que realment des dels mitjans de comunicació els mateixos polítics doncs, facin un gir i no baixin en aquell missatge populista que els pot aportar vots fàcils, no? I facin un gir cap a mesures doncs, realment, segons però basant-se en l'evidència, doncs, més efectives pel tractament de tot això. Bueno, era una reflexió més enllà. Perdoneu si teniu més coses a dir. Hi ha una pregunta online. Ens diuen si és possible explicar breument les característiques que es demanen als participants del programa Cercles, tant voluntaris, professionals com penats. No sé si breument, ho intentarem. Voluntaris, es valoren moltes coses, però principalment es valora certa maduresa personal, certa estabilitat personal, es valora la disponibilitat per participar durant un any i mig en un programa exigent com és aquest i també no les han de tenir totes, però que estiguin presents competències, capacitats de comunicació, de gestió d'emocions, de resolució de problemes, és a dir, no tots han de tenir totes les competències, però entre tots han d'acumular un grup competent, no? Això seria el més important. Després, com us explicava, la selecció dels voluntaris és un procés de selecció exigent perquè hi ha una entrevista, després un curs selectiu, després una altra entrevista i després es mira el membre central, és a dir, el penat i el grup
de 4 o 5 persones diverses que millor encaixarien amb aquest, de tots els que tenim disponibles, que millor encaixarien amb aquesta persona i es configura el cercle. Clar, això vol dir que a vegades persones que han fet la formació i la selecció es queden fora, i no per res, sinó perquè hem d'adaptar perfils. No? I aquesta és una de les parts més difícils del treball que fa la gent que gestiona el programa Cercles. Els coordinadors, els professionals, que tinguin experiència en gestió de grups, que tinguin experiència en intervenció amb conductes violentes i que hagin passat per un procés també de formació i formació selectiva. Són professionals que tenen experiència en aquestes coses. I el penat, el membre central seria que sigui voluntari, que sigui de risc mig o alt, que estigui a punt de sortir en tercer grau o en llibertat condicional i descartant persones que per un trastorn de salut mental greu o altres incapacitats no pot seguir el que és el funcionament del programa, i també descartar casos amb un alt nivell de psicopatia. Sabeu que les persones amb un alt nivell de psicopatia manipulen, menteixen, tenen encant superficial i tenen una sèrie de característiques que serien una mica explosives per treballar amb voluntaris. No? Això seria la... El tenia encès. No deia que em diuen que no s'ha escoltat. No dic que hi ha temps per a una pregunta més, si la teniu. Doncs acabaríem amb aquesta. Una pregunta curteta. En l'àmbit de la justícia juvenil, s'ha pensat en replicar d'alguna manera aquests esforços per als nanos que surten o han de sortir? Sé que la problemàtica són diferents, les edats són diferents, les trajectòries tant d'internament com personal són diferents, però es podria replicar els cercles a l'àmbit de justícia juvenil? Aquí no s'ha fet cap cercle amb persones més joves. Em sembla, si no m'equivoco, que a Anglaterra ho van provar a partir de 2010-2012 o així, i sí que es podria fer, però encara no ho hem fet. Jo crec que sí. És un programa que, si us fixeu, he dit que des de finals de 2013 fins avui s'han fet 13 cercles. O sigui, no és un programa massiu per molta gent i que costa molt d'anar construint perquè treballes per cada delinqüent 5 voluntaris. Tampoc, per exemple, encara no hem començat a aplicar cercles a Tarragona o a Lleida. Però... I evidentment, la justícia juvenil, jo no sóc el que millor ho coneix, però sabem que té moltes mesures de medi obert, de llibertat vigilada i de moltes intervencions que serveixen per treballar en molts aspectes o per preparar el retorn a la llibertat. No? Però en el futur, per què no? No? Si, s'haurien de fer adaptacions, però sí que es podria, s'ha fet a altres països. Molt bé, doncs acabem aquí. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència i fins l'any que ve.